más el gran fichaje. Con 24 años ya ha conseguido el podio en la Vuelta. El presente y el futuro es tuyo. D'aquesta manera ha estat presentat Enric Mas avui. L'artenenc serà un dels líders de l'equip Movistar la propera temporada. És un repte molt gran, però és un repte que em fa especial il·lusió. Crec que és el millor moment per venir en aquest equip, que tant jo com l'equip necessitem un canvi i crec que, com dic, el millor moment. El moment li ha arribat després de fer dues temporades espectaculars a les files del Quickstep. Amb l'equip belga, Enric Mas va aconseguir l'abril del 2018 la seva primera gran victòria, guanyant la darrera etapa de la Volta al País Basc. El mateix any, però al mes de setembre, el mallorquí va guanyar l'etapa número 20 de la Volta a Espanya al Coll de la Gallina, a Andorra, i va pujar al podi final de la Volta com a segon classificat. La darrera victòria del ciclista d'Artà amb el seu exequip va ser el Tour de Guangxi a la Xina fa dos mesos, on es va proclamar campió de la General. Ara comença una nova etapa al Movistar, un equip on no serà l'únic balear. A les files de l'equip blau també hi són el mallorquí Lluís Mas i el menorquí Albert Torres. Sempre tens aquesta més confiança, a part de l'amistat d'antes, de poder arribar a l'habitació i xerrar amb mallorquí. En principi eren dos, a darrera hora ha vingut una part i molt content també per ell. Crec que s'ho mereixia. Sí que és vera que... Bé, amb en Lluís ja era l'equip i quan l'altre dia vaig sentir que es fitxaven en Albert, doncs va ser... Cada pic que ho pens encara se me posa la pell de gallina. Que pots estar tres mallorquins aquí és impressionant. Ens hem vist créixer en el ciclisme balear i, bueno, al final poder estar tots junts en el mateix equip. Serà un any 2020 amb molt d'objectius i esperem aportar el màxim possible en aquest equip que és Movistar Team. I a l'hora de parlar d'objectius, els d'Enric Mas no són poca cosa. M'agradaria fer dues grans en guany perquè crec que amb 25 anys és una edat que ja pots donar les coses, això. Juntament amb les voltes grans que faci, els Jocs Olímpics és un somni. I aquesta és la intenció del mallorquí, que té al davant el manco tres temporades vestit amb el mallot blau. Jo assumim molt i sí que m'ho vaig guanyant, però sé que encara és previ, sé que encara em falta experiència i poc a poc, poc a poc.